Volem que el Consell legisle que emprengui accions per tal de que els milers de pisos que té el Banc Comalo en Castelló passen al parc públic d'habitatges. Són pisos d'entitats bancàries que han rebut milers de milions d'euros públics. Per tant, aquests pisos estan pagats, són nostres i haurien d'estar a disposició d'aquelles persones que no tenen recursos, d'aquelles famílies que han sigut desnonades, dels joves que no poden emancipar-se, i aquesta és la feina que hauria d'estar fent en aquests moments la Conselleria d'Habitatge.